racons poc coneguts de Barcelona, un rostre fora dels tòpics turístics de la capital catalana. És el que mostren a la Sala Ciutat aquestes instantànies en l'exposició Descobreix les 10 Barcelones. La ciutadania ha participat en fotografies dels seus respectius 10 districtes a través d'un concurs a Instagram. Se'n van presentar més de 3.000 i després de la selecció d'un jurat, ara en podem veure 110 i a cada districte n'hi ha una de destacada. És la primera exposició d'Instagram i l'ha impulsat el Festival de Fotografia Digital Dive i l'Ajuntament, una col·lecció fora dels itineraris més concorreguts per turistes o congressistes. Una realitat de la ciutat que és molt més rica i diversa que aquella dels tòpics, no? Del turisme, diguem-ne, previsible, fàcil, o de la postaleta de sempre, o sobretot, diguem-ne, de l'estereotip, d'aquells llocs que, on sabem que quan us parla de Barcelona venen dos o tres imatges al cap. Barcelona és molt més que això. A partir d'ara, aquestes fotografies formaran part ja del fons de la Viquipèdia. Com sabeu, el Viquipèdia és un dels portals més visitats del món, i poder tenir aquests continguts fotogràfics al Viquipèdia és també una forma de visualitzar la ciutat a la resta del món. En aquesta pantalla, només amb un clic, esbrinareu, per exemple, el lloc on s'ha pogut fer la instantània. L'exposició també recull 30 fotografies sobre Barcelona de l'instagramer berlinès Thomas Cacareco, reconegut fotògraf de carrer, amb més de 376.000 persones que el segueixen a la xarxa social.